Estás aquí. Enric, què hi fas aquí? Estàs sol? Sí. Vull estar amb tu. Ei, què fas? Què? I la teva nòvia? No ho sap. No sap què? Enric, no sap què? No sap res. Prefereixo que te'n vagis. Estàs estudiant? Enric, va, vés amb la teva nòvia, t'està esperant. Thank you.